Falten només 3 dies perquè visquem plegats un altre Sant Jordi amb la FNAC i RAC 105. Ara les veieu molt tranquil·les, però les caixes de la FNAC el dia de Sant Jordi bullen, i això ens ho pot explicar molt bé l'Ivan, el responsable d'atenció al client. Ivan, què passa aquí a les caixes el dia de Sant Jordi? El día de San Jordi es, aparte del día, uno de los días más esperados del año. El día de San Jordi está llenísimo de gente, las cajas a tope, y es un día de fiesta, y es un día de libros y de rosas, ¿no? ¿Cuánta gente puede arribar a pasar por aquí las cajas? Pueden pasar pues una media de entre 18.000 y 19.000 personas. ¿Y de libros aproximados que van pasando? Unos 20.000 unidades... Perfectamente. ¿Podríem dir que és un dels dies més actius que teniu a la FNAC al llarg de l'any o no? Sí, sí, sí. Sin ninguna duda. Taxativament, no? Taxativament. Doncs ja ho sabeu, aquest 23 d'abril us esperen a la FNAC per adquirir tots els llibres que vulgueu, perquè el viurem plegats amb RAC 105.